El que vols és emportar-te'l per fer-te el teu. Només t'ofereixo la possibilitat que l'Ivan estudiï la carrera en una bona universitat. No ho vols, això? No veus que així no pots continuar? Si no t'obligo a sortir avui, ni sopes. Ja t'ho vaig explicar. El Cano no pot gravar i hem de refer... La seva seqüència, sí. I demà et demanaran que redueixis exteriors o que canviïs tota una trama perquè una actriu s'ha posat malalta. Va, no m'ataballis, És la meva feina i m'agrada. Quan la policia ha intentat desallotjar els treballadors, però la intervenció espontània d'un grup d'escolars i el desconcert que això ha provocat en tots els presents han fet que s'aturessin les accions previstes per tal d'executar. Digui? Sí, noi, ho estic veient. És per mi? El teu pare demà se'n va i es vol acomiadar de tu. Mira, m'emprenyo perquè em dóna la gana i perquè tinc motius per emprenyar-me. He passat tota la nit treballant per tenir això a primera hora. I ara resulta que no serveix de res. No ho han fet expressament, Raquel. Se me'n fot, ja n'estic farta! Ara mateix pujo dalt i els he dit que deixo la sèrie. S'ho ha inventat el teu pare. Estimes un altre? Sergi, escolta... Sabia que la Raquel no hi era i m'hi vaig presentar. És que... volia demanar-li excuses perquè... la nit de noces... Què? Res, que... el vaig trucar. El Santi? Sí. Però per què? Va quedar amb el Sergi i li va explicar no sé quines històries de mi. Tu mateixa vas dir que t'estava fent mal, dona. Tu sí que li has fet mal. El Sergi no està bé, pare. No saps el que és capaç de fer. No t'ho pots ni imaginar. No t'ha dit res, la teva mare. Què m'havia de dir? Heu parlat de mi? I tant. Però no crec que t'agradi sentir-ho. L'Ajuntament ha ordenat d'aturar provisionalment l'enderroc per estudiar l'interès històric de l'edifici. Com ho has fet? Em vas dir que havies pagat el lloguer, però no que... Mira, no, m'ha arribat per tu. Ha estat una bona venda, doncs. Sí. Una dona que havia de fer un regal de compromís i s'ha quedat mig mostrari. Que bé. Fa poc es va declarar un incendi al Chicago. Si va passar una vegada, qui diu que no es pugui tornar a cremar? Ciutat. Capítol 184. Però el mat ha arribat just en el moment que la policia ens feia fora. I llavors tots ens hem posat a cridar i a saltar. Només falta que avís el treball. Sí, li demanaré alguna foto al Fede. Va, Max, fes a dutxar-te, Espera, encara no t'he explicat que... Ens ho expliques mentre sopem? Hem quedat amb els de la tancada que dijous farem un partit de futbol sala. Vindreu a veure, Sí, sí puc, sí. Va, vindran els pares. Que sí, pesat. Vols fer el favor d'anar a dutxar-te? Què? Ha vingut la de l'asseguradora? Sí, ha vingut. I què volia? Quan estaves a la presó em van oferir diners i apareixien les joies de la Lari. M'ha portat un taló. Ho veus? Tan amoïnada que estaves. No l'he acceptat. Bé, em sembla bé. Va, vinga. Tal patir per no res, va. Què tens ara? Què t'amoïna? Hem estat parlant. De què? Ella es veu que han llegit uns informes sobre mi i diu que si em van agafar a Costa Rica va ser perquè algú em va denunciar. Bé, però això ja ho suposaves, no? Et van adorar a l'aeroport, potser els mateixos camells que... No, diu que havia de ser algú d'aquí, algú proper. Però què dius, dona? Això és un disbarat. És el que ella m'ha dit. Deixa't estar el que t'ha dit. I saps com van aquestes coses, Clara? Els traficants envien algú amb 1 quilo de coca, el denuncien i al mateix avió n'hi va un altre amb una maleta plena. Quim. Que sí, dona, que sí, et van aturar allà a l'aeroport, doncs per això, perquè et van enganyar. Com a 50.000 més. Dona, però com vols que algú de la teva família... Aquesta dona diu que havia de ser... I què collons sap aquesta dona? Què collons sap? Digue'm.
No res, no sap. És una bestiesa, no pot ser. El millor que pots fer és treure-t'ho del cap. Fes-me cas. No sé, sí, potser sí. Esclar que sí. Sense cap mena de dubte. Creu-me. Bé, vaig a parar a taula que el Max de doni la gana que... No he fet sopar. Bé, no hi fa res, tenim els entrepans del Peris. N'havia preparat un fotimer per la tancada. Au, va, no hi pensis més. I ara què? El cine tancat, tenim tot el barri en contra. La situació cada dia es complica més. No te'n buidis. Tornarem a obrir. Què? Que sí, que si no hi ha altre remei tornarem a obrir. Ara, una cosa sí que et dic. Jo no en vull saber res. I què vols? Que me n'encarregui jo? Ara és un mal moment, justament he agafat projectes importants. No, Olga, nosaltres ens hem de mantenir al marge de la gestió del Chicago. Si volen tirar endavant, ja s'ho faran. Em sembla que no t'entenc. Mira, he tingut una idea. Sort que la canalla s'han dut els entrepans, que si no ja em diràs què en fem. Va, posa un altre vinet que ho celebrarem. Va, sí. Llàstima que no hagi vingut el David. Oh, ha sortit corrents per explicar-ho a la Marta. Ja m'imagino. L'hauries d'haver vist aquests dies. Pues ja m'ho ha explicat el Peris. Fent-se el gallet i plantant cara a la policia. Però és un imprudent. Tenint en compte la provisional, no sé com... Aquell si no es baralla amb algú rebenta. ¿Qué de què? Què de què? El silenci, no sé. Ah, no ho sé. Ja veurem quina una ens en té preparada al Martí. Però, de moment, no el tiren a terra. Acabo aquesta cervesa i foto el camp. Collons, quines presses. Acabo d'arribar. M'espera. T'agafarà una sobredosi, tant per què. Aprofito ara que és aquí, quan marxi a Madrid. Que no hi aniràs, tu. No ho tinc clar. Si aquí ja em costa trobar feina, imagina't allà. Què? Les ciències espanyoles estan plenes d'actors catalans. A mi no em coneix ningú. Jo aquí encara sóc el Toni del Vides, però allà... Ja t'hi veig. Si ell et vol a Madrid, tu a Madrid. Vés a fer punyetes. Cinta, tens una ampolla de llet? Sí, dona. Ja ho saps, que no tanquen al Chicago, Montse? Sí, ho he vist a la tele. Hola. Com estàs? Bé. Adéu. On vas tan d'hora? Són les 11. Però estem a l'atur. Oi, tu potser sí, però jo no. Encara no has començat la sèrie. Em vas dir que aprofitaries per tornar a la vida. Va, no et queixis, que ahir vam fer les paus, No et pensis. Jo encara estic una mica dolgut. Si hem d'anar a Madrid, m'he de començar a moure. Hauré de començar a buscar pis. Què et sembla per la plaça Colón? Diuen que és on hi van els actors de fora. No sé, jo no ho tinc gaire clar. Per què no? O sigui que no et surt res? Estic pendent dels de doblatge. Em van dir que hi hauria més feina. Sembla que no vulguis venir. No és això. Et vaig dir que trobaria un paper a la sèrie. I tothom dirà que si no és per tu... Ui, sí que t'has tornat orgullós. Pots fer pel·lícules porno, però després et sap greu... Raquel. Ai, a Madrid hi ha més possibilitats. S'hi fan més produccions, més sèries, més cine... I el nen? Quin nen? El nostre, el que tindrem. Serà preciós. I madrileny? Ja vindrem aquí a parir. Però de moment el més pràctic és que ens anem tots dos a Madrid. Va, fes-ho per mi. Plaça Colón, Ui. Si és per mi, fa més de 20 minuts que he sortit, Adéu. Sí, digui. Sí, sóc jo. Jesús!
Com va? غادي نحاول نزوركم زياد صيف إن شاء الله. Què dius, què? Ah, perdona, Juari, és que et sentia parlar i no sabia. No, es que Ahmed va a mi pueblo y lleva regalos para mi familia. Ah, ja. Mira esto. Mi madre le gusta de oírme voz. Yo le cuento mis cosas. I què? Ja li has explicat que ets un crac de futbol? Clar. Noi, si li parles amb aquesta alegria... Què passa? No sé, això tu, no et veig gaire content. No, no estic gaire content. Potser t'agradaria anar-te'n de vacances i anar amb el teu amic. Sí, a lo mejor sí. Aquí hay más problemas. Sí, noi. De problemes tots els que vulguis. Au. Has vist el teu nano? Sí. Hauré de penjar l'article amb les fotos dels famosos. Escolta, aquest diari, guarda-la. Hi surt tota la família. El Max no se'l veu gaire. Està amagat darrere el Francisco. No, home, no. Dic per l'article del Marcel. Ara te'l torno, eh? Molt bé. Hola. Toca't els pebrots. Què passa? El Mercè està publicant una sèrie d'entrevistes amb dissidents cubans. Que ell també. És que ja són ganes de buscar-se problemes, eh? Per això estava amoïnada la Laura. Que t'ha dit res quan acabes? No, però m'ha semblat... Sí, que no tenia gaire ganes de parlar. I tu què li has dit? Doncs que deixis córrer més, però ja la coneixes. Ja has de treure del cap. Tal com està la Carme, tan delicada, només faltaria que... Escolta, però per què estàs tan segur que va ser la Carme? Tant se val. Però Clara del més que no ho sàpiga. Ara esteu bé. Més ganes d'embolicar la troca. És el que li dic jo. Narcís? Hola. Sí que em va bé. On vols que quedem? A la fusteria. Hi treballa la mare d'una amiga meva que es diu Núria. Sí. Fins després. Adéu, Esperança. Amb qui parlaves? Amb ningú. Era l'Esperança, oi? Sí. I què heu quedat? I on anireu, si es pot saber? Hem quedat per berenar a la fusteria. Ara us veieu sovint. Som amics. Narcís, mira, no m'agrada... No som nòvios. Ella ja en té de nòvio. Doncs per què m'ho amagues? Tu també vas quedar amb el papa i no me'n vas dir res. Vaig sentir com li deies a la iaia. Ei, Narcís, vine. El teu pare i jo havíem de parlar. De mi. I de l'Ivan? Ho veus com tu també m'amagues coses? Ei, Narcís, ja en parlarem, eh? Mira, de tota manera, no em fa cap gràcia que et vegis tant amb aquesta noia. Quan va venir el Juari tampoc li va fer gràcia que quedessis amb el papa. Què dius? Res. Li vas explicar al Juari que... No t'ho havia de dir. Va venir aquí a casa? Quan? El dia que vas quedar per parlar amb el papa. I què volia? No t'ho va dir? Només em va dir que no te'n digués res. No, a la Bíblia no hi surt perquè és una subtrama del personatge de l'Irina. Ens el vam inventar per potenciar un final de divendres. Sí? Ja la ve la fitxa? No ho tens a l'ordinador? Sí, doncs ja t'ho passo. Sí, ara mateix. Vinga, fins ara, Sílvia.
Santi. Com vens? Que no et comprar? Sí, m'han trucat. He hagut de sortir i he aprofitat. Què fas, treballes? Li va enviar una cosa a la Sílvia. No vols saber com m'ha anat? Com t'ha anat? Ja tenim pis. Ja? Sí que has anat de pressa. Resulta que els de la productora tenen uns pisos llogats per la gent que hi va temporalment. Bé de preu i al davant del Retiro. Què et sembla? Bé, suposo. No sé. M'han trucat del Romea. Tens feina? Estrenem al setembre. Per un sí o per un no, amb el Puig Corbé. Imagina't, el Puig Corbé i jo. A mi m'agrada més el paper d'ell, no? Però ja els has dit que sí. Havia de dir que no. Em pensava que havíem d'anar a Madrid. Fa anys que espero una oportunitat com aquesta. I jo també. Jo ja he dit que sí. Doncs jo ja he llogat el pis. Doncs quina sort que t'arribes la informació a temps. Sí, ara hem d'esperar a veure què decideixen. I el Ramon què? Hi hauria de ser aquí, no? És que va de bòlit. Entre la parada i el bar... Ja m'ho penso. I tu què? Quan calcules que... Ara, a principis de juliol, suposo. I en deus tenir ganes, no? Doncs sí. Miro. Perdona, Clara. Ens ha arribat gènere a última hora. No passa res. Serveixo això i plego, Què hi fas aquí? Res, que no hi havia gaire gent i hem plegat abans d'hora. I ens veurem, Te'n vas? Sí, és que estic cansada i em vull estirar una estona. Podries fer-me una mica de companyia. Companyia? Però si tens el bar ple de gent. Va, ja ens veurem després, Adéu. Vale. L'Esperança cuida els dofins del zoo. Ah, sí? Deu ser una feina maca. Sí. Quan em portaràs a veure l'altra piscina? Si vols, hi podem anar divendres. Li pots dir al teu nòvio que vingui. A mi no em fa res que quedem tots tres. És simpàtic. La meva mare no es creu que només siguem amics. Però jo ja li he dit que tu ja tens nòvio. Ja no, Ja no què? que hem tallat. Ja no ets la seva nòvia. No li va agradar que anés amb tu al zoo. Vam discutir i ho hem deixat córrer. Està gelós de mi? Sí. No sé si he d'estar trist o content. Tu estàs trista? Una mica sí. Doncs jo també. I el Quim també ho creu, que va ser algú de la teva família que et va denunciar? Què diu ell? No, el Quim diu que ho deixi córrer, però jo no puc. Jo tampoc podria viure amb aquest dubte. Potser el meu pare sap alguna cosa. Vols dir? Ell es va traspassar la fusteria per treure'm de la presó. Ell va contractar l'advocat, potser sap com van anar les coses. Però, bueno, si ho sabés, t'ho hauria dit. Una cooperativa. Aquesta és la meva proposta. Que us constituïu en cooperativa i gestioneu el cinema. A canvi, nosaltres volem una quantitat fixa al mes. No ho sé. M'has agafat de sorpresa. Per què? No veieu tan clar el futur del Chicago? Ara teniu l'oportunitat de demostrar que teniu raó. Que m'invento el que diuen els informes. Que el Chicago pot tirar endavant i tot això. Sí, però una cooperativa, no ho sé, és arriscat. Esclar. Quan els diners que et jugues són teus, la cosa no està tan clara, oi? Ho hauré de consultar amb els companys. Endavant. Fes les consultes que vulguis, però vull una resposta abans de dimecres. Dimecres? És molt just. Haurem de fer càlculs, estudiar-ho bé. L'estudi ja està fet, Francisco. I l'Olga hi està d'acord?
Ha estat idea seva. Deixa'ns un parell de setmanes. Dimecres. Si no, ja buscaré algú altre que se'n faci càrrec. Hola. ¿Qué haces aquí, Montse? El Narcís m'ha dit que dijous vas passar per casa. De petita no decir nada. Se li ha escapat. I què volies? De res. Juari, sisplau. Aquest matí, quan ens hem trobat al Peris, gairebé ni m'has parlat. I ara... Ahora tampoco quiero parlar. Perquè vaig quedar amb el meu exmarit. También me importa con quién estás tú. Si no t'importés, no estaries enfadat. Mira, yo no estoy enfadada. Tú puedes ir con quien tú quieras, estúpida. Fa anys que es va casar. No hi tinc cap relació amb ell. ¿Y por qué estabas con él? Va venir a veure l'Ivan. Sí, el Iván, ¿y por qué estaba contigo? Havíem de parlar. Juari, ja se n'ha anat. No hi tinc res a veure amb ell de debò. Per mi és com si no existís. Mira, yo quiero igual contigo. Monse no existe. Pero tú siempre vienes otra vez. Solo haces daño. ¿Por qué no me dejas en paz, Monse? Perquè no et vull perdre, Juari. Yo sí quiero. Déjame tranquilo. Juari, el Joan només li importa l'Ivan. Li vol pagar els estudis a condició que torni amb ell. No hi ha cap home a la meva vida, cap. Juari, vull que tu i jo... Ja no sé què dir, ho sento. Només volia explicar-t'ho. Monse. No te vayas. Tu no en sabies res? No. Té que va ser algú conegut. Potser algú de la família. Ho devies entendre malament. No. No, et dic que no. I què? Deixa-ho córrer, Clara, que en trauries de saber-ho. Si fos veritat, que en trauries? Que no estàs bé, ara. Que no ets feliç amb el Quim i amb el Max. Sí, però necessito saber... Doncs no ho espatllis. Oblida el que va passar. Fes-me cas. Remenar el passat no és bo. Molt bé, com vulguis. Si tu no em vols ajudar, m'espavilaré sola. I què faràs? Digues, què collons faràs? No ho sé. El Jordi sabia que me n'anava a Costa Rica. De fet, era l'únic que ho No és sabia. veritat. Què? Que no, que el Jordi... Què? Digues? La nit abans que te n'anessis, el Jordi ens va reunir. Aquí. Clara, Ho sabia algú més? sisplau. Qui? Qui, per l'amor de Déu, qui més ho sabia? Va avisar els seus pares. I la teva germana. Ens vam reunir tots 5 aquí mateix. Tu li havies explicat el que pensaves fer. Ell no s'ho acabava de creure, però estava espantat. No sabíem què fer. Vam discutir i després... Què? Res. Se'n van anar. Així és veritat, va ser algú de la família. No és això el que t'estic dient. Però en aquella reunió... Treu tot el cap, Clara. Només et faràs mal. Papa, amb qui vas parlar per aconseguir el meu trasllat? Jo no vaig fer res. Sisplau. Et vas traspassar la fusteria.
Vas pagar un advocat perquè es posés en contacte amb els funcionaris de Costa Rica. Qui t'ho ha dit? Com ho vas fer? Amb qui vas parlar? Em van recomanar un advocat. Com es diu? Dóna'm el telèfon. No el tinc. No el tens a la llibreta dels telèfons? Dic que no el tinc. Jo sí que vull oblidar. Doncs jo no puc. He passat 13 anys en una presó. He cremat els millors anys de la meva vida. Sense veure la meva filla, sense poder abraçar-la, sense poder dir-li com l'estimava. Tu ara vols que faci com si res d'això no hagués passat? No puc, papa. Vull saber qui m'ha destrossat la vida. I vull que pagui tot el mal que m'ha fet.